Bon dia, són 2:15, dissabte 21 de febrer i, com veieu, no estem a casa, estem a casa habitual, estem a la casa del poble perquè aquest cap de setmana he decidit venir aquí, ja que demà per temes de feina he d'anar a Sant Jaume d'Enveja, que per qui no ho sap està al Delta de l'Ebre. Doncs mira, vaig dir, anem al poble, que està al Priorat, una mica més a prop, i així estem tranquils. Ara us ensenyaré el paisatge perquè esmorzar amb aquestes vistes no té preu i aprofitem. Avui és el dia de descans, a més, tinc àpat lliure i serà possiblement, perfectament, l'últim àpat lliure fins ja passada la competició. Us l'ensenyaré també. I poca cosa més. Aquí tenim l'esmorzar, que són 70 grams de civada, 20 grams de xocolata negra 85%, 30 grams de proteïna en pols i 150 mil·lilitres d'avellanes. Ho acompanyem d'una poma i, és que de veritat, ara us ensenyaré aquestes vistes que són precioses. Anirem a buscar llenya, pinassa i pinyes per fer el foc. Objectiu principal, tornar amb aquesta bossa plena de pinyes, pinassa, branques, el que sigui. No sé en quin moment he passat de fer contingut de culturisme natural i del gimnàs a estar aquí al mig d'un bosc collint llenya. Truco! Si no tens com encendre el foc, això són les pastilles naturals. M'he agafat totes les pinyes que trobis i encendràs el foc a la primera. Mira. La veritat que l'àpat lliure se'ns ha anat una mica de les mans, però l'ocasió ho mereixia. Així que ara, per fer baixar, que bé se'n veu, no? Això, per fer baixar i per arribar a les passes del dia, anem a aquesta roca d'aquí. Que maco. Un m'agrada i em quedo a viure aquí. Us ho dic de veritat que en aquest vídeo hi haurà un entrenament, però és que avui el dia ho mereix. Ja quasi hem arribat al poble, al destí, i ara haurem de fer un camp a través per arribar a la pedra, que amb aquestes ventades que hi ha hagut últimament no sé com estarà d'accessible. Ui, últimes passes i ja estem a dins. Espectacular. O sigui, quan dic que he de fer campo a través, literalment és fer un camp a través. Ara sí. Doncs ja ho tindríem, sopar d'avui. A mi em sap molt greu, però espera. Em sap molt greu, però no sé emplatar, val? Cuino el necessari, me'n preparo el que sigui, però l'emplatat, el visual, sóc un desgraciat. Llavors, aquest seria el sopar d'avui, moniato amb pollastre, verdures i el iogurt. Tenim per aquí l'esmorzar de demà, el dinar de demà i la crema d'arròs que demà serà... que demà serà el post-entrenament. No us imagineu la calor que tinc, però no hi ha millor fons per sopar que això. Fins demà.
Vaya pla més guapo, tu. Ja hem arribat. Primer anem a esmorzar la cibada amb una poma i res, a començar la jornada. Bueno, ja hem acabat i el pla ara serà anar a entrenar, dinar aquí, buscaré un bon spot per dinar i mentre faig la digestió anirem cap al Fitness Park Tarragona, que més o menys està a 1 hora i mitja de camí, entrenarem allà, he vist que hi ha sala posing, així que també farem una mica de posing i després menjarem la crema d'arròs com a post-entrenament i ja farem via i anirem cap a casa, que esperem no agafar molta caravana. Així que ara buscarem un lloc on dinar, dinem i ens posem en marxa. Vinga, ja estem aquí. Entrenament de torns. Som-hi!
ja estem al cotxe, de tornada, hem entrenat, entrenament de torns, en descàrrega, quan fem microcicle de descàrrega, bueno, ben bé tampoc fem un microcicle, perquè els meus microcicles són de 12 dies, llavors fem microcicles de 6, i la descàrrega nosaltres la fem baixant el volum. En comptes de fer 3 o 4 sèries, que estic actualment amb la majoria d'exercicis, ho baixem tot a una, fem només una sèrie efectiva, les sèries d'aproximació les mantenim, i la sèrie efectiva amb la intensitat que pertoca. Així que realment l'entrenament que haureu vist ha estat tot l'entrenament, ja que només he fet una sèrie de cada exercici, els 15 minuts de cardio i el posing també, que avui no m'ha agradat molt, però fa dies això, i poca cosa més. Ja estem canviats, ara farem ruta ja cap a casa, que tenim una horeta. El que no tenim és bateria al mòbil, que em queda un 4%, així que quan arribem a casa menjarem la crema d'arròs, que serà el preentrenament, post-entrenament d'avui, i ja que estem us ensenyaré també el sopar i acabarem el vídeo amb el dia, així que ens veiem en una estona. I aquí tenim el sopar: arròs, pollastre, tomàquet, espècies, iogurt, aquí estic jo i aquí de fons el Dense, Alcorcón. I amb això despedirem el vídeo de YouTube. Ha estat un cap de setmana entretingut per relaxar-nos, hem tingut de tot i ara ja toca tornar a la realitat, tornar a la ciutat, i demà toca entrenament de cames. Així que poca cosa més. Quant de fum surt de l'arròs, l'acabo de fer ara. Poca cosa més, recorda donar suport i compartir aquest contingut si t'agrada i ens veiem a la propera.